Com va la vostra setmana? Nosaltres hem gaudit a muntó. Quin vídeo penseu que serà el guanyador? Encetem el top amb les dualitats valencianes que prefereixen els components de l'esquad. Quines són les teues? En cinquena posició, reptem els membres de l'esquad a que intenten trobar una cançó amb les paroles que els proposem. Pues a buscar la alegría, no se me cabe, siempre me toca ver. Yeah. Ahora cantaría una de misa, Bueno, Te la cantar una dalenca. Alegría, alegría, alegría. Pusta festa, Bombo cara, yeah, va, que es veritat. Miser en festa. ¡Vamos, Cactus! Piri, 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 piri. Festa. Una canción sense sentir. Sol, sole. Vine ore, sol, sole, vine ore, que ni fred. Amor, amistat, família, futur, som gent. D'ací del carrer som gent. Estàs Woman, no? Sí. A dormir en quan s'acabe l'estiu. Quarta posició per a aquest joc de paraules. Aconseguiran els creadors arribar a la mateixa? Quedeu-vos per assabentar-vos-en. 1, 2, 3, calor. 2, 3, falla. Tema. 1, 2, 3, fotos. Ah. 1, 2, 3, fábrica. Hòstia, però fàbrica 1, 2, 3, València. aigua. 1, 2, 3, Túria. Vale. ¿Con qué vale? 1, 2 y 3, joc. 1, 2 y 3, pala. Ah! ¡Cacha no juga ping-pong! Ai, és veritat. 1, 2, 3, festival. ¡Cebolla, una cebolla! 1, 2, 3, fotos. 1, 2, 3, bicicleta. 1, 2, 3, el tour. música. ¿El qué? El Tour de França, jo què sé, bicicleta. 1, 2 y 3, taula. 2 i 3, Plaza. Será. 2, 3, pel·lícula. Netflix, no? 2, 3, familiar. 1, 2, 3, la fumida. Mediterránea es una fiesta. 1, 2 y 3, coche. Radio. 1, 2 y 3, programa. No! Ho hem intentat, no Ho passa hem res. intentat, s'ha quedat en l'intent. Comencem el top 3 amb el tira i afluixa per equips. Trieu abans que s'acabe. Mare meua, si han de tindre força. ¡Aguanteu! ¡Vamos ahí, rato! ¡Tira, tira! ¡Vale ahí, vale ahí! ¡Aguante, La segona posició va per a la competició de pedra, paper, tisora. Els veig un poc ofegats, no? Encara que sembla que no s'han esforçat massa. Pedra, papel y sola. Pedra, papel, tisora. Pedra, papel, tisora. Pedra, papel, tisora. Bien, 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 bien. Pedra, papel. Espera, a ver, tisora. Pedra, papel, tisora. ¡Vamos! Vale, Joan, vale, Joan. Pedra, papel, tisora. ¡Mierda! ¡Ay, Espera, papel, tisora. ¡No, mierda! Pedra, papel, tisora. ¡Ole!
els acomiadaments valencians, que guanya el premi a millor vídeo de la setmana. Quin és el teu preferit? Au, cacau! Vamos, això, tio, el Barça estava per ahí, però bueno, Normal. Au! Companyà? Bueno, pues anem. Al final te'n vas d'Erasmus? Sí, em vaig allà al costat de Milán. Que bé, t'ho passaràs superbé. Això espero. Ja me contaràs, eh? Ja el contaré. Au, cacau! Que la merda del cau! Va, pues parlem, Molt bé, ja anem parlant. Va, per A l'ombra, veure. Per l'ombra? Com que per l'ombra? Bueno, pues ja parlem, eh? Adéu. Adiós.